Avui us prepararem arròs de muntanya. A continuació, els ingredients. Tranquils, que us ho deixem a la capçalera i durant el vídeo també els especificarem. Aquest arrosset de muntanya va quedar tan bé. Hi ha dues coses que són clau perquè quedi així, però encara no us ho direm. Ho anirem desvetllant durant la recepta. Som-hi! El primer que farem serà posar els bolets deshidratats en 250 ml d'aigua durant 2 hores com a mínim. Després, agafarem la cansalada, li traurem la crosta i la tallarem a dauets petits. Tallarem les salsitxes a trossos i salpebrarem les costelles tallades i la cansalada. Posarem oli a escalfar a una cassola i posarem les carns. Afegirem 2 dents d'all prèviament esclafades i ho cuinarem fins que estigui daurat. Ho retirarem i ho reservarem per després. Deixarem pas al pebrot i la ceba ben picadets. Un xic de sal i ho deixarem uns 30 minuts a foc mig. Afegirem una mica de caldo o aigua cada vegada que veiem que vol enganxar-se. A la part final, vigileu que no es cremi. Potser l'haureu d'anar hidratant més sovint. Aquest és un dels passos clau que fa que l'arròs tingui el color fosquet. A continuació, afegim el tomàquet ratllat i continuarem fins que s'evapori l'aigua. Ara serà el torn dels bolets. Els afegirem a la cassola i, atenció, no llanceu l'aigua. Donarem unes voltes i afegirem la carn que tenim reservada. Ho integrarem bé tot i afegirem la carn d'enyora. Una mica de romaní i farigola. Si teniu herbes fresques, molt millor. Si no, cap problema. Ara tocarà afegir el vi blanc i cuinar-ho tot fins que s'evapori l'alcohol. Al tanto, us aconsellem retirar els alls. Tancarem el foc i ho deixarem reposant fins que tinguem el caldo a punt. Us en recordeu de l'aigua dels bolets? Aquest és el segon pas clau per aconseguir el color que tant ens agrada. La incorporarem al caldo i esperarem a que arrenqui el bull. Quan el caldo estigui a punt de bullir, tirarem l'arròs a la cassola del sofregit i anirem donant voltes. Afegirem una mica de pebre vermell de la vera, no massa. Només volem un toc suau. Ho tindrem a foc fortet uns 2 minuts. Seguidament, li tirarem el caldo bullint i ho tindrem 15 minuts repartits de la següent manera. 10 minuts a foc fortet i 5 minuts a foc mig. Us passem la seqüència a càmera ràpida. No ho descuideu. Aneu fent moviments de hula hop perquè no s'enganxi.
Mentre això va fent, podeu passar pel nostre canal i subscriure-us i tocar la campaneta si voleu rebre notificacions. Quan baixeu al foc, serà el moment de tastar-ho per si cal rectificar de sal. Va, que queda poc. Ja han passat els 15 minuts? Quina bona pinta que fa! I el socarrat? Me'l deixeu per mi? Ho taparem i ho deixarem reposar 5 minuts més. Ja ho tenim! No em digueu que no fa pintassa. Si voleu fer feliços els amants de l'arròs, aquesta opció no els deixarà indiferents. Aquest arròs de muntanya els enamorarà. Salut i bon menjar!